La Unió de Futbol Base Java aquí Terrassa ja compta les setmanes per celebrar la permanència a la màxima categoria juvenil. Aquest diumenge el conjunt que dirigeix Oliver Vallabriga ha derrotat 2-0 a l'Atlètic Balears, un rival directe. Amb aquest triomf, els agrencs continuen en novena posició i mantenen un avantatge de 10 punts sobre la zona de descens. Primera part de màxima igualtat i d'ocasions en totes dues porteries. Marc s'ha hagut d'esforçar al màxim per evitar el gol visitant, però també el Javac ha pogut inaugurar el marcador en una rematada de cap de Guillem que salva el porter Mateu. En el segon temps, els terrassencs han estat clarament superiors, posant més intensitat en el joc i arribant amb més perill a l'àrea balear. En el minut 56, Xavi ha fet l'1-0, després d'aprofitar una assistència d'Altimira. Una rematada de cap de Guillem, que ha tocat el travesser, i una altra de Roger, que ha sortit fora per molt poc, podien haver ampliat les diferències. La sentència no ha arribat fins al temps afegit, quan Aitor ha finalitzat un contracop del seu equip. Era un partido complicado, porque ya sabemos que el Baleares es un equipo físicamente fuerte, que sabíamos que iba a orientar el partido con balones largos, ellos son gente muy grande, se iba a poder jugar poco y era balón por el aire, intentar bajarlo, intentar tener alguna, y era un partido feo, aburrido, de fuerza, de trabajo, y intentar meterla y lo hemos hecho bien. Dissabte el Javac visita el penúltim classificat, el Girona, en una nova oportunitat per deixar pràcticament sentenciada la permanència.